Torrelavit ja tenim tot el que se suposa que hem de tenir per ser del Penedès, que són doncs, bons cellers, vinyes, bons vins, bons caves, tot això ja ho tenim. Però a més tenim aquest fet singular, que és el riu de Villes, aquest riu treballador que ha donat una indústria concreta. Un riu que ha estat motor econòmic durant moltes generacions i molts moments. Ara continua sent motor econòmic, però d'una altra manera diferent. D'una manera més lúdica, més ens permet doncs, el gaudi del paisatge, de l'entorn i de descobrir aquesta singularitat que tenim a dintre del Penedès. I per tant, doncs, no només a Torrelavit podrem veure el Centre d'Interpretació de l'Aigua amb totes aquestes explicacions que hem fet, sinó que podrem veure aquest entorn fluvial que tenim a través del camí del riu. Per tant, és una experiència, és un camí que ens ofereix quasi 42 quilòmetres de recorregut doncs, vorejant el riu de Villes, on podem descobrir el bosc de ribera, on podem descobrir les diferents espècies que hi ha, i també hi veurem doncs, tota aquesta indústria dels molins paperers, i veurem també el testimoni doncs, de les economies i de les arquitectures fluvials, les arquitectures hidràuliques, que han sigut necessàries per fer l'aprofitament de tot aquest riu.